Ja fa molt que no podem viure mirant el mar de cara. Massa temps atrapats entre vies de tren i camins que en lloc d'unir ens separen. Ens volen tancats, amuntegats en 2 quilòmetres quadrats d'asfalt, desconnectats del nostre entorn. Ens han acostumat a veure com uns pocs s'enriqueixen amb els serveis que són del poble. Ells gestionen la misèria i volen comprar-nos amb engrunes. Ens han dit que no podem fer-hi res, que som petits, insignificants. Ens han volgut fer oblidar qui som i d'on venim. Però no oblidem, sabem on anem. Hem despertat i ara toca fer un pas endavant. Toca mullar-se i actuar, perquè la política, si no te la fas, te la fan. Som un poble digne, treballador i compromès. Som l'herba que creix i que espera sota el ciment dels carrers. Anem a poc, perquè anem lluny. Tornarem a jugar a les places, a omplir els carrers. Cooperarem i crearem espais de trobada dins un poble actiu i cohesionat. Defensarem una sanitat i una educació públiques i de qualitat i volem ser-ne partícips i corresponsables. Cridarem contra l'emergència social que ens han obligat a patir. No volem la seva caritat hipòcrita. Volem empoderar-nos i ajudar-nos mútuament. No volem ningú que ens governi, perquè el poble és el millor alcalde. Ara és possible. Però hem de ser-hi totes i tots. Tots i totes. Punt i a part. Governem-nos.